I per què has de mirar a una altra banda si estàs amb mi? Perquè mentre fem una cosa ja hem d'estar pensant en el que farem després, si no tot va massa de pressa. Em vas dir que si entrava amb tu aquí dintre sentiria un plaer molt gran. Sí. Tant em vas dir que m'encantaria entrar-hi sempre, amb tu. Sí. Doncs no en tinc cap de plaer per ara. Ja l'has tingut. Quan? Abans. Quan? Exactament. Quan t'he demanat que entressis amb mi aquí dintre. I ja està? Sí. I ara què he de fer? Res. Digui'm aquí, el que m'havia de dir. Aquí. Hi ha massa gent. T'he dit que t'ho diria allà dalt. Quan trobi el rellotge, hi pujaré. Així que quan el trobem, Sí, quan el trobi. És que li agafarà un atac si no li trobo. Doncs té. Ja l'has trobat. Doni-me'l. No digui res. Li donaré una sorpresa. Si puges amb mi allà dalt, te'l dono. Primer, doni-me'l. Després ja en parlarem. Primer, has de pujar amb mi allà dalt. Per això t'he fet arribar fins aquí. Li donaré diners. Podrà fer una volta amb el Jaguar. Li donaré altres cosetes. No sigui fastigós. És la gossa qui porta l'home pel ronsal. L'esclau qui escarneix l'amo. L'ocell qui fica el nen dintre la gàbia. Ja no hi vull parlar més. Ni escoltar-la, ni cedir més, ni vull deixar que em faci saltar més les llàgrimes. Ara sóc jo que vull ser dolent, i dur, i sense cor, i ficar-li el morrió com una gossa borda mal ensinistrada, fins que vagi a jeure on li digui de jeure, fins que es fiqui on li digui de ficar-se, fins que quedi clar qui obeeix qui. Li he pagat cops de bastó per ensenyar-li el respecte, però només he aconseguit que es torni més obstinada i insolent. L'he ficat dins l'aigua gelada per ensenyar-li el silenci, però només he aconseguit excitar-li la curiositat. Li he clavat punxes perquè, a més de sang, li ragi la dolenteria i els sofriments que em causava, però només he aconseguit que li agafi gust al sofriment. Ella sacseja la porta, crida: «Deixa'm sortir, passeja'm pel món, no em deixis tancada com una esposa vella i inútil que t'avergonyeix, però si la trec, em crema com la regla de les dones i em provoca picors, i si no la trec, em llença un malefici, la pell se'm torna groga, em surten grans i em fan mal els budells». És l'esclau que no puc alliberar, el gos que no em puc carregar, sinó al contrari, he d'aferrar-me amb ungles i dents al seu ronsal, perquè el seu nom és el meu, i no vull que ningú esborri la meva menció entre els homes, ni la meva raó d'existir quedi aniquilada en aquest món.